La façana del teatre principal és la imatge del cartell de la 15a Fira Modernista. La tria s'ha fet tenint en compte que aquest any la fira estarà dedicada a la figura de Santiago Rusiñol, artista que, entre altres disciplines, es va dedicar al teatre. Bona nit. Prop de 900 alumnes de 19 instituts públics i concertats de la ciutat han participat aquest matí al vapor universitari en una jornada d'orientació per a cicles superiors i també cicles formatius. Els estudiants, bàsicament de segon de batxillerat, han assistit a les sessions informatives que s'hi han desenvolupat. A cadascuna s'hi han explicat les característiques dels estudis, les sortides laborals i la situació actual del mercat. En els esports els parlarem del Campionat de Catalunya d'hivern Open de natació adaptada que s'ha disputat a l'àrea olímpica. El Club Natació Terrassa, que nedava davant la seva afició, va fer un gran paper i va acabar segon en la classificació per equips. La 15a Fira Modernista ja té cartell i la protagonista és la façana del teatre principal, obra d'Enric Catà i Francesc Guàrdia. També hi apareix Santiago Rusiñol, personatge al qual està dedicada la fira d'aquest any. La façana del teatre principal és la imatge del cartell de la Fira Modernista d'aquest any, que se celebrarà els dies 12, 13 i 14 de maig. Tot i que encara falten gairebé 3 mesos, la comissió organitzadora d'un dels esdeveniments més multitudinaris de Terrassa l'ha volgut donar a conèixer ben d'hora per ajudar en la promoció d'aquesta cita fora de la ciutat. El teatre principal és un dels edificis modernistes locals més emblemàtics. La tria s'ha fet tenint en compte que aquest any la fira estarà dedicada a la figura de Santiago Rusiñol, artista que, entre d'altres disciplines, es va dedicar al teatre. És un cartell que recull allò que era en Santiago Rusiñol, allò que feia en Santiago Rusiñol, que el connecta amb la nostra ciutat, i és un cartell que segueix amb aquesta dinàmica del seu atractiu, diguem-ne, de tot allò que té la ciutat de Terrassa amb el seu patrimoni modernista. Hem volgut recuperar una mica el disseny d'aquesta façana original i, de fet, tots els motius vegetals que veieu pel voltant del cartell també són motius que hem agafat d'inspiració del treball de molts artesans que van fer amb mosaics, amb vidrieres, amb tot tipus de detalls aquí en el teatre principal. Com que Santiago Rusiñol va estar fortament vinculat a Sitges, la vila tindrà també presència a la fira com a ciutat convidada i servirà d'eix vertebrador de nombroses propostes. Parlem ara de comerç. Entre els establiments que s'instal·laran al complex comercial Terrassa Plaça, al sector Montserrat, hi ha Bricomart, botiga dedicada a la venda de materials de la construcció i de la reforma. Bricomart de Terrassa serà el segon més gran de Catalunya i té prevista la contractació de més de 100 treballadors directes i uns 20 d'indirectes. Segons els responsables de la companyia, el 80% dels contractes seran indefinits. Un cop els treballadors firmin els contractes, participaran en un procés de formació que durarà unes 12 setmanes. Terrassa Plaça, segons el termini que s'han marcat els promotors, hauria d'obrir la tardor que ve. I després què? Això és el que s'han preguntat el prop de miler d'estudiants que aquest matí han participat en la jornada d'orientació d'estudis superiors al vapor universitari. Les ponències i sessions han tingut com a objectiu que els joves sortissin amb les idees més clares sobre què estudiar i a on. Gairebé 900 alumnes de 19 instituts públics i concertats a la ciutat han participat aquest dimarts a la jornada d'orientació d'estudis superiors i cicles formatius al vapor universitari. Al llarg de tot el matí, els estudiants, bàsicament de segon de batxillerat, però també algun de primer, han assistit a alguna de les 48 sessions informatives d'una hora en 12 aules del vapor i també a la sala d'actes. A cadascuna s'hi han explicat les característiques dels estudis, les sortides laborals i la situació actual del mercat. Entre totes les sessions s'ha parlat de 70 estudis de grau i 40 cicles formatius. Han fet ponències representants de la Universitat Politècnica, l'Autònoma, la Pompeu Fabra, la Ramon Llull, la de Vic, l'ESCAC, l'Institut del Teatre i l'Escola d'Art. També diversos centres de secundària que imparteixen cicles formatius. Per la seva part, professionals del Servei d'Urbanisme, del Consell Esportiu, del Consorci Sanitari, del Centre d'Estudis Històrics, de la Societat de Comunicació i del Centre Dental Les Escoles han ofert una vessant més pràctica a partir de les pròpies experiències.
Cada any arribem als 900 alumnes inscrits. O sigui, l'espai que utilitzem està sobresaturat, diguem-ne, i amb pocs elements més estaríem ja a la màxima capacitat d'aquestes jornades. Per tant, entenc que són uns estudis que ens ajuden a poder donar la cobertura suficient. És a dir, el retorn està amb els alumnes que venen, que donen un procés important dins de la seva formació. El Servei d'Educació organitza la jornada d'orientació professional des de fa 25 anys. De moment, totes les demandes de participació tenen cabuda en una sola jornada. Si algun any la demanda ho requerís, l'Ajuntament la podria desdoblar en dos dies. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut aquest migdia de nou alumnes estrangers que venen a la ciutat en un programa d'intercanvi. En aquest cas han estat alumnes nord-americans de Detroit, Michigan. Han estat rebuts per la regidora de Ciutadania, Meritxell Lluís, i acompanyats per estudiants de l'escola Mare de Déu del Carme, amb qui estan fent l'intercanvi aquests dies. L'acollida de refugiats és un tema aquests dies candent, i més després de les mobilitzacions ciutadanes dels últims dies. La regidora de Solidaritat, Maruja Rambla, va expressar la setmana passada que en breu Terrassa podria acollir els primers refugiats. I ahir hi va haver una reunió també de la taula local per les persones refugiades. Creu Roja Terrassa disposa de 10 places que es podrien convertir en 30 per a l'acollida de refugiats. Tot i no ser una gran xifra, permet fer la primera acollida temporal de 6 mesos i després emprendre una tasca d'acompanyament per a la integració dels nouvinguts. Aquest dilluns la taula local per a persones refugiades s'ha reunit a la Masia Freixa per tercera vegada des de la seva creació el mes de maig. L'Ajuntament i representants de diferents entitats socials han dit que l'arribada més gran de refugiats es podria donar en els pròxims 15 dies. Doncs ens ha comunicat que properament, o sigui aquest mes de finals de febrer, principis de març, vindran refugiats a la ciutat, el que passa és que no, bueno, com deia abans, no tenim el projecte. És veritat que això comença tímidament ara a veure's, que sembla que comença goteta a goteta a moure's. Però jo sempre explico l'altra banda, que és les persones que venen directament, que arriben a les nostres fronteres d'aquí i aconsegueixen entrar i aconsegueixen fer la sol·licitud de l'asil. Preparant-se tant per quan això comenci diguéssim, que sembla que aquesta, no, aquesta arribada organitzada de reassentaments i reubicacions, aquesta que venen directament dels camps, esperem que finalment es vagi produint. Trajimos a 465 persones que rescatamos hace un día o dos en el Mediterráneo, así que estoy un poco atolondrado todavía. Lo que hacemos es un open arms, por si alguno no conoce, es básicamente el rescate en el agua. Luego nos encanta, y hablo de nos porque conversando con mis compañeros también no todos tenemos idea y noción de qué pasa después. Tot i que l'arribada de refugiats a Catalunya ja és un degoteig constant, quan l'Estat ho permeti, arribaran més persones que fugen dels camps de la fam o dels seus països en guerra. A la reunió també s'ha fet una crida al voluntariat perquè d'aquí a 6 mesos puguin fer de mentors d'algunes famílies, una tasca d'acompanyament per trobar feina o fer tràmits administratius. En l'actualitat a Catalunya hi ha unes 156 places disponibles temporals per a refugiats, que atenen a unes 300 persones l'any. Per quart any consecutiu, la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional commemora el mes de la pau. Durant tot el mes de febrer s'han programat diverses activitats, mostres de llibres, hores del conte per infants, tallers i exposicions. L'acte central de la programació ha estat la projecció del documental Mujeres al frente, la ley de las más nobles, dirigit i produït per la periodista Lola Gómez. Els dos passis d'aquest dilluns han comptat amb la presència de l'autora del documental. També se n'ha fet un llibre amb el mateix títol. Les dues obres recullen les entrevistes amb 7 dones colombianes que, davant la guerra, van decidir construir alternatives a la violència. La pel·lícula habla de de 7 mujeres que s'enfrenten a la guerra sin tomar les armes i que, avorrides de una realitat, que és que la violència solo lleva más violència, construyen alternatives que funcionen. Resulta muy revolucionario,
porque es darle la vuelta a todo. Resulta revolucionario porque están en contra del patriarcado, que no es otra cosa que la ley del más fuerte, ya sea el hombre contra la mujer, el hombre contra el gay, contra el indio, contra el más débil. Entonces, ellas resultan unas voces muy poco oídas y novedosas por eso, porque además funcionan las cosas que están contando. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, ha estat aquest dilluns a la tarda al Centre Cultural en un acte organitzat per l'ANC de Terrassa sota el títol de referèndum o referèndum. En la seva intervenció, Rull ha parlat del procés independentista i ha defensat la celebració del referèndum. Ha dit que és la manera per aconseguir la legitimitat internacional que es necessita en aquest procés català. En un altre moment de la seva intervenció, Rull ha afegit que Catalunya té aspiracions a ser l'Holanda, la Dinamarca o la Suècia del sud d'Europa, ha dit, amb els sistemes democràtics i socials del nord, però també amb trets mediterranis, com ha dit el fet de voler acollir els refugiats. La seu de la Cambra de Comerç de Terrassa ha rebut aquest dilluns a la tarda la torxa olímpica que commemora el 25è aniversari de Terrassa com a subseu dels Jocs. La Cambra és una de les entitats locals que acull aquest símbol i que serveix per recordar la cita de Barcelona 92, la qual va tenir Terrassa com a subseu d'hoquei herba. Va ser un any, el del 92, que va marcar un abans i un després per la ciutat. Durant l'acte, el president de la Cambra, Marià Galí, ha rebut presidents de clubs d'hoquei locals i també d'esportistes olímpics de Terrassa. Ara la torxa olímpica romandrà en exposició en aquesta entitat fins al dilluns 27 de febrer. Abans ha passat per altres empreses i institucions de la ciutat, com ara la patronal Secot i el Diari de Terrassa. Esports. El Club Natació Terrassa ha acabat segon en la classificació per equips del Campionat de Catalunya d'Hivern Open de Natació Adaptada, disputada a l'àrea olímpica. La bona actuació coral, també cal destacar un cop més el bon paper individual de Sarai Gascón i José Antonio Marí. El Club Natació Terrassa va quallar una gran actuació al Campionat de Catalunya d'Hivern Open de Natació Adaptada, que es va celebrar dissabte a l'àrea olímpica. La competició va plegar un total de 90 nedadors de 21 clubs, entre els quals diversos medallistes paralímpics. Els nedadors locals Sarai Gascón i José Antonio Marí van establir les millors marques del campionat. Al marge d'aquests resultats, l'esplèndid nivell de l'equip de natació adaptada del Terrassa, integrat per 9 nedadors, va permetre als anfitrions finalitzar segons en la classificació per clubs. Van sumar 82 punts, només superats pel Mataró, guanyador amb 121. La cita, que va presentar com a novetat la participació de 6 nedadors del Terrassa sense discapacitat, va incrementar el seu nivell i va propiciar un campionat totalment inclusiu. Vaig començar a nedar fa 6 mesos i vaig descobrir justament en un campionat de Catalunya l'any passat i doncs m'he sentit molt bé perquè tot i que havia anat a jornades catalanes, doncs ara ha sigut com un dia, va en sèrio, ¿vale? Perquè era com, vale, sí, entrenava i tal, però veure aquí tanta gent, a més aquí al club, al meu club, i veure que això va en sèrio i que sí, que és una experiència més i que és molt important. Crec que és un abans i un després, és un canvi de xip. No hi ha límits, tens limitacions físiques però no límits i doncs és una manera diferent de veure el món, és com que he canviat el punt de vista i doncs és una experiència molt xula i et sents millor tu físicament, personalment, molta seguretat m'ha portat sobretot a mi mateixa. El Club Natació Terrassa s'ha creat la secció de natació adaptada i a poc a poc, en poc més d'un any, ja som més de 10 nedadors i bueno, es va veient el creixement que a poc va tenint i tant a nivell doncs, de volum com a resultats de temps. La competició va estar organitzada per la Federació Catalana d'Esports per a Cecs amb la col·laboració de la Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física i la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals. Gonzalo Pedroche i Míriam Moreno van ser els guanyadors de la tercera edició de la prova atlètica Vallès Drag Race disputada diumenge. Arribada ja a la tercera edició, la prova s'ha consolidat en el calendari atlètic de muntanya amb un creixement important de corredors. La tercera Vallès en Drag Race ha registrat un important creixement de participants. Sota l'organització del Centre Excursionista de Terrassa i amb un canvi de data respecte a les altres edicions, més de 900 corredors van prendre part diumenge en alguna de les tres proves, consolidant-se així
en el calendari atlètic de curses de muntanya. La prova reina de 48 quilòmetres i més de 2.200 metres de desnivell positiu va aplegar 162 corredors que van sortir a les 8 del matí des del Parc de les Nacions Unides per completar un recorregut pel Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. El guanyador va ser l'independent Gonzalo Pedroche, que va passar primer per la línia d'arribada amb un temps de 4 hores 31 minuts i 35 segons. En categoria femenina, victòria per a Miriam Moreno del Blue Isards amb un temps de 5 hores 59 minuts i 41 segons. He disfrutat molt, m'ho he passat bé i és l'important. Quan surts a córrer i tu passes bé, la cursa és molt maca. Era un recorregut maco i bueno, divertit, sobretot divertit. Hi havia molta pujada, molta baixada i això dona més xispa a les curses. Sí, molt bé, no? La sortida he anat molt ràpid i després ja anava més cansada i la segona part m'ha costat més, però la primera part molt bé. Sí, perquè molta velocitat no acabes agafant en curses tan llargues i llavors és més el cap és el que et diu, vinga, va. Clar, sí, va, avui he anat tota la cursa en primera posició. Al final ja tenia una pressió que he pensat, home, ara ja acaba la primera. La Half Drag Trail de 24 quilòmetres i 1.100 metres de desnivell, ja en sortia des de Mura, va comptar amb la participació de 350 atletes. Els vencedors van ser Ferran Sampera, de l'Inverse Team, amb un crono d'1 hora 57 minuts i 28 segons, i Tabita Caballero, del Gas Triatló, amb 2 hores 28 minuts i 17 segons. Marc Mascarill i Txell Jiménez es van imposar en l'esquena de drag la cursa de més de 10 quilòmetres. L'organització valora positivament la jornada, tot i els intents de sabotatge en el desmarcatge d'algun tram. Hi ha hagut dos o tres llocs que ens han tret marques i llavors això ha fet perdre alguns minuts alguns corredors que s'han despistat una mica. Ningú s'ha perdut, però... I això, doncs, clar, també ens sap greu, no? Perquè la gent doncs, té por, potser, de que deixem brut a la muntanya, però justament el missatge i l'encàrrec de fer-ho nosaltres és que demà podeu venir i no trobareu absolutament res, perquè tot estarà recollit, no? La Vallès Drag Race va completar la seva oferta atlètica amb les curses infantils d'entre 1 i 2 quilòmetres. I acabem els esports amb bàsquet i amb la important victòria de l'esfèric en el derbi contra el Club Natació Terrassa. Els de la Sagrada Família, a més, també guanyen l'Averaix, que pot ser determinant en la lluita per la permanència. L'esfèric es va emportar dissabte al derbi contra el Club Natació Terrassa, corresponent a la 19a jornada de la primera catalana per un contundent 72-41. No només va ser el triomf, sinó que els de la Sagrada Família van fer-se també amb l'Averaix, ja que van remuntar els 14 punts de desavantatge del partit de la primera volta, un factor que podria acabar sent clau en la permanència a la categoria. L'esfèric va preparar molt bé el partit i en tot moment va dominar totes les facetes del joc. Els de José García van ser més intensos en defensa i en el rebot i més encertats en el tir des de qualsevol distància. Al descans guanyaven per 12 punts, 36-24, davant d'un Club Natació Terrassa desdibuixat i on els seus homes importants no anotaven. El tercer quart va ser clau en el desenllaç del derbi. Els àrbitres no van adoptar el mateix criteri en la senyalització de les faltes i això va acabar de treure del partit el conjunt d'Edu Sánchez. Dues tècniques consecutives i el bonus per acumulació de personals van portar l'esfèric a la línia de tir lliure, transformant 20 dels 24 llançaments. En aquest sentit, Pol Mas, amb 21 punts, va liderar el seu equip. Amb aquesta derrota, el Club Natació Terrassa torna a entrar en llocs de promoció de descens. Ocupa l'onzena posició, però només una victòria de sortir de la zona de perill. L'esfèric, per la seva banda, puja al 9è lloc. El Teatre Principal va acollir dissabte un concert solidari en benefici d'Oncolliga, la Fundació de la Lliga Catalana d'Ajuda Oncològica. Els grans protagonistes a dalt de l'escenari van ser els integrants de la Coral de Música Gospel Tons i Sons. El grup ho va fer de forma totalment desinteressada i solidària. L'objectiu del concert va ser obtenir recursos per atendre les persones que pateixen o han patit càncer, així com els seus familiars. L'acte s'emmarca en el conjunt d'activitats que Oncolliga realitza al llarg de l'any a Terrassa. Aquesta és la quarta edició del concert i, una vegada més, ha aconseguit que la solidaritat ciutadana acabi recaptant entre 8 i 9.000 euros. Aquest diumenge, la soprano terrassenca Laia Camps ha ofert un concert solidari a les esglésies de Sant Pere. La recaptació de la venda d'entrades s'ha destinat al projecte Deadfond al Nepal. Aquesta ONG de Barcelona es va fundar el 2014 i treballa en l'educació dels nens i nenes
d'un dels barris més desfavorits de Katmandú. En aquell país, un 80% de la població viu per sota del llindar de la pobresa. Els més vulnerables són els infants, un 30% dels quals treballen en condicions d'explotació, 11.000 viuen al carrer i més de 15.000 nenes pobres són venudes a màfies de l'Índia. L'Escola Pia va organitzar el passat cap de setmana un concert per a nens i nenes de 2 i 3 anys. L'acte condit pel professor del centre, Pep Pintó, tenia l'objectiu de despertar l'interès per la música i els instruments a través de la llum i el color per explicar conceptes com el valor de la disciplina. L'actuació musical va anar a càrrec dels mateixos professors de música de l'escola, que van oferir un concert obert a tothom i per a tots els públics. Són professionals especialitzats en la trompeta, la flauta, la bateria, el clarinet, el violoncel i el piano. Des de l'Escola Pia es considera que l'aprenentatge de la música en aquestes edats és fonamental pel desenvolupament en aquesta etapa. Amics de les Arts ha fet un homenatge al creador Manel Molí amb una exposició. Són 50 dibuixos i 30 quadres de diferents èpoques del pintor, obres totes elles aconseguides per l'ocasió gràcies a la cessió de diversos col·leccionistes i també de la seva vídua. La sala d'exposicions dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull aquests dies la mostra Molí 1936-2016. Pintura, dibuix i gravat es donen la mà per explorar una època, la dels últims 100 anys. Inaugurada el passat dissabte, l'exposició vol retre homenatge a un creador controvertit i singular que va aconseguir ser una figura de culte. Més fora que aquí, això sí. Són 50 dibuixos i 30 quadres de diferents èpoques del pintor. Obres, totes elles, aconseguides per l'ocasió gràcies a la cessió de diversos col·leccionistes i també de la seva vídua. Manel Molí va néixer a Lleida, però aviat va arribar a Terrassa, on va començar a crear el seu personal i particular món, que mica en mica va anar dotant de significat, simbolisme, crítica i denúncia social, a través d'un imaginari visual dur, fosc i grotesc. Molí 1936-2016 es pot visitar de dimarts a diumenge a la sala del carrer Teatre, fins al proper 9 de març, en horari de tarda. I avui acabem amb música. La Nova Jascaba ha acollit aquest diumenge l'actuació dels terrassencs de Harlock. El concert s'emmarca en el cicle Terrassa Música Moderna. Love, Sex, Hate és el nom del seu darrer treball. Són 13 cançons que parlen de la vida quotidiana. Us deixem, doncs, amb el tema Old Man and the Cats. Sometimes it's so dark and the cats and the man go away of the town and the people forget and the gym goes to mountains. He feels free like a bird and the elder enjoy every moment he plays with the cats and the mountain, the wind and the forest. I sing him this song, I sing it for him, all day.